Al llarg de la seva història, la societat catalana s'ha singularitzat per la gran maduresa del seu sistema administratiu i legislatiu. Ben aviat, des del segle XII, els usatges de Barcelona van establir les bases de la constitució d'un dret català. Històricament, les lleis catalanes definien nombroses garanties constitucionals i atorgaven notables prerrogatives al poder emergent de les ciutats dins de l'ordre feudal. La vila de Perpinyà, la segona més important de la corona catalana, encara conserva el Llibre Verd Major, un monumental recull que aplega la totalitat dels textos legals d'un període de gairebé 700 anys. Tenim bàsicament les lleis que són administratives, les lleis que regeixen el govern i la governança, és a dir, de com es governa i qui governa Perpinyà, la vila, i després com s'aplica. I com que Perpinyà té tanta importància, ho repeteixi, sobre el conjunt del Rosselló i més enllà, sobre el conjunt fins a la Cerdanya, fins a l'Empordà, les relacions que hi ha també amb el Regne de França al costat del Llenguadoc, i trobes aquí de dins la referència de com s'han de fer les coses. Des de l'any 1000, podríem dir, fins a la Revolució Francesa. A partir del segle XIII, Perpinyà esdevé capital del Regne de Mallorca. Es construeix el Palau Reial, la indústria dels draps es consolida, la població creix, la vila eixampla el seu recinte emmurallat. El poder municipal s'adapta als nous equilibris socials i econòmics d'una vila dinàmica i pròspera. Qui mana aleshores és el batlle, una mena de prefecte reial. Al costat del batlle, 5 cònsols elegits per un nombre reduït d'habitants de la vila representen els 3 estaments socials que es reparteixen inequitablement al poder municipal. Així, el 1262, només un dels 5 cònsols representarà els interessos de la mà menor, la qual aplega els oficis manuals, artesans i hortolans. El grup socioeconòmic de la mà major, constituïda pels burgesos, els banquers i els negociants, compta amb 2 cònsols, tants com els de la mà mitjana, formada pels mercaders, els drapers i els notaris. Aquest sistema representatiu per estaments romandrà vigent durant molts anys, i si bé el Palau Consular no ens ha arribat fins avui, les 3 mans són encara ben presents a la façana de la Casa de la Vila, al costat de la Llotja de Mar. El Llibre Verd Major és una mina d'informacions sobre l'evolució precisa i detallada de les lleis que van regir la vila durant segles. Fou redactat inicialment en llatí, la llengua de la Bíblia, i primera llengua oficial de l'administració. Ràpidament, però, el català s'hi va fer un lloc. Si comencem a la primera pàgina, hi ha un índex dels textos contingut en el conjunt del llibre que és en català, perquè és la llengua, podríem dir, de manipulació, d'ús del que seria el contingut. Cal considerar que el llatí és la llengua, perquè és la llengua de la Bíblia, és la llengua de referència, és la llengua de prestigi. Però ja en temps carolingis, se sap, la gent no parlava pas més el llatí. La immensa majoria de la gent parlava ja una llengua romànica que va començar en pocs anys, al segle 8, 9, 10, a prendre un nom que en diem avui català, senzillament. Però al moment en què la immensa majoria de la població no pot més aprendre, llegir, utilitzar el llatí, l'Estat i l'administració tampoc no ho pot fer. Doncs el monarca, el rei, el comte rei, decideix, a partir en particular de Jaume I, de que la llengua de l'administració, el que se'n deia la llengua de la cancelleria, passi a ser en aquell moment el català. I el català és, de cop i volta, passa a ser de cop i volta la llengua oficial del país. Amb la signatura del Tractat dels Pirineus, el 1659, i l'anexió de les comarques del nord de Catalunya al Regne de França, la llengua catalana deixa de ser oficial. L'edicte reial del 2 d'abril del 1700, promulgat per Lluís XIV, exclou el català dels usos més prestigiosos de la llengua.
Aquesta prohibició representa un canvi major en la nostra història. És el principi de la imposició del francès. És el principi de la subordinació i pèrdua de prestigi de la llengua catalana. És també la primera pedra d'un nou model absolutista on les ciutats i territoris aniran perdent protagonisme a favor de l'Estat. Amb la Revolució Francesa i la instauració de la República, el llibre verd perd la seva importància secular. Les antigues lleis, així com les disposicions particulars de les antigues províncies, són abolides des de París, seu del poder i del nou ordre revolucionari.